8 i 10 de la vesprada, seguim així en A Punt Directe. Vos avellix escoltar una miqueta de música potent? Vos ho dic perquè a Elx han obert una particular escola on el rock and roll ressona ben fort a les aules. Ens ho conta Pere Conca, el nostre reporter més decibèlic. Avui tornem a l'escola, exactament a l'Escola de Rock de la Universitat Miguel Hernández d'Elx. Així canviarem per un dia el micròfon per la guitarra. Endavant! És un curs únic a Espanya. Sí, que somos la única universidad pública, sobre todo la primera que inició ya por el 2014 esta iniciativa, ¿no? De acercar el rock a la universidad. Tenemos batería, tenemos guitarra, tenemos bajo, tenemos voz. Cubrimos todo el espectro del rock. A ver si yo aprendo algo. Seguro que sí, algo te podemos enseñar. Maxi, ¿quin tipus d'alumnes reu així el curs? Pues realmente hay una gran variedad de alumnos, porque tenemos alumnos que acaban de empezar totalmente con su instrumento y otros que llevan mucho tiempo ya en la música, entonces quieren avanzar y quieren buscar nuevos caminos. Yo soy bastante negat. Pensa que de chicote yo tocaba el triangle. Ahí veus el nivell. Así que yo vull que me enseñes alguna nota y si aconseguís que yo aprenga, ya qualsevol persona pot vindre. Ok, pues te voy a enseñar un acorde que a primera vista parece súper complicado. Mi menor séptima. Muy bien, complicado. ¿Quién es la cosa más complicada de tocar la batería? Pues cuando uno está empezando, lo más complicado es la coordinación, la independencia, ¿no? El mantener los miembros haciendo cosas diferentes. Siempre arriba un punto en el que te estanques. Penses, ¿com puc millorar? Ya no sé qué més fer per a subir el nivell. Per això he triat aquest curs, després, en rock. I trauré la música, no?, com a una eixida laboral, no? És la il·lusió que tots tenim. I amb tot, el missatge és clar. Nena, voy a hacer una rock and roll star. Nena, voy a ser una rock and roll star. Nena, voy a ser una rock and roll star. Gran idea la d'eixa escola d'Elx i qui també du el rock a les venes i dona molta canya és el